Bé, molt bon dia. En tot cas, els explicaré com farem aquesta compareixença, aquesta roda de premsa. En primer lloc, farem la part ordinària, la part habitual, en què explicaré els acords que avui ha pres el govern, acords importants. Explicaré els dels diferents departaments i, com que n'hi ha alguns que afecten el departament del conseller Romeva, ell explicarà doncs, els acords que afecten directament el seu departament. Després jo els hi faré també una explicació, una valoració que ha fet el govern sobre el moment i la situació que viu Catalunya. El conseller Romeva també farà una intervenció en aquest sentit i a partir d'aquí ens posarem a la seva disposició per les preguntes i que en aquest cas tot el que sigui referit a qüestions de caràcter de la comunitat internacional o de mitjans que avui són aquí internacionals, doncs ho faria el conseller Romeva. En primer lloc, dir-los que el govern avui ha aprovat un projecte de llei molt important, que és el projecte de llei d'ordenació del litoral, un projecte de llei que es convertirà a partir d'ara doncs, el govern de Catalunya, l'administració de referència a la gestió del litoral. El projecte de llei el que pretén és abordar la gestió de la costa catalana de manera integral, fent compatible l'activitat econòmica amb la protecció dels ecosistemes naturals. La Generalitat serà l'administració de referència, com he dit, però també es dota als ajuntaments de més competències i s'involucra a les entitats socials i econòmiques en la gestió del litoral. Hi ha una part que fa referència a l'ordenació, una altra part que fa referència als usos del litoral i a les platges, i després una altra que fa referència en aquest projecte de llei a tot el règim econòmic i financer. Els 70 municipis costaners de Catalunya que compten a nivell de dades doncs, amb 596 trams de platges, dels quals 336 són urbans, el 56,28%, i 250 naturals, el 43,62%. Per això entenem que és una llei molt esperada i molt important, que s'ha treballat molt, que s'ha mirat de consensuar doncs, al màxim. Un altre acord molt important avui, que saben que feia temps doncs, que se'n parlava i en el Parlament de Catalunya puc donar fe de que s'havia parlat molt, és que avui el govern ha aprovat el decret de l'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'un sistema educatiu inclusiu, més conegut com el decret de l'escola inclusiva. La base d'aquest decret és el concepte d'una escola per tothom, un projecte per cadascú, una escola que no exclogui ningú i que garanteixi l'equitat i la igualtat d'oportunitats per un èxit educatiu. És un gran pas per allò que sempre hem dit de passar del dret ja adquirit, del dret a l'educació, al dret de cada persona a l'èxit escolar. És un sistema que s'articula en xarxa a fi de garantir que tots els centres siguin inclusius per atendre així la diversitat de tots els alumnes amb atenció educativa de qualitat i amb oferta de formació al llarg de la vida amb itineraris personalitzats i flexibles. El govern també ha aprovat desenvolupar l'estratègia SolarCat per fer que l'energia solar esdevingui el pilar central de la transició energètica a Catalunya. I, si em permeten, el govern ha aprovat també un conveni de finançament entre l'Agència Catalana de l'Habitatge de Catalunya i l'Incasòl per impulsar la compra de pisos per a lloguer social. Amb aquest conveni l'Incasòl transferirà 13 milions d'euros a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per la compra de pisos a entitats bancàries procedents d'execucions hipotecàries a través del sistema de tanteig i retracte. Serviran, en tot cas, i ha de servir per incrementar el parc públic de lloguer social. El govern també aprova que els treballadors de l'administració apliquin el protocol per l'abordatge de l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia a Catalunya. Aquest és un projecte del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies que justament tracta de combatre això i que l'administració justament sigui exemplar amb això. I finalment, el Departament de Cultura, el govern ha aprovat commemorar el centenari del naixement de Manuel de Pedrolo a l'any 2018. Aquests serien els acords, insisteixo, tot i l'actualitat política, ja veuen que són acords de calat, el tema de la llei que fa referència al litoral, el tema de l'escola inclusiva, etc. I ara el conseller d'Exteriors ens explicarà els acords que directament afecten el seu departament. Sí, moltes gràcies, bon dia a tothom. Efectivament, de fet, hi ha tres acords
que són importants per les seves conseqüències. En primer, és un acord per fer una aportació de 301.000 euros al Fons Multidonant de Nacions Unides pel Postconflicte a Colòmbia. És un compromís que portàvem fa molt de temps treballant i que finalment s'ha pogut concretar amb aquesta dotació pressupostària que ha de servir per acompanyar els esforços que hi ha en aquests moments a Colòmbia per construir les estructures i la governança que cal després del conflicte armat que han viscut els últims anys. Un segon acord que té a veure amb un conveni de col·laboració a tres bandes, que en aquest cas vol dir l'Ajuntament de Barcelona, el Consolat de la República de Cuba i el propi govern de la Generalitat, per recuperar les restes del senyor Pablo de Torrente Brau, que és una persona, un brigadista que va estar durant la guerra a Catalunya, que va morir i que en tot cas està en aquests moments, les seves restes estan al cementiri de Montjuïc, i que en conveni, en acord precisament amb les autoritats cubanes, el que volem és facilitar la recuperació i el retorn a la seva família d'aquestes restes. Aquest conveni, per tant, permetrà fer aquesta operació. I finalment, un tercer acord, un tercer conveni, en aquest cas també vinculat a la memòria històrica, que és un conveni amb la Conselleria de Cultura, Participació i Esports del Govern de les Illes Balears, precisament per dur a terme diverses activitats de caràcter de recuperació de la memòria històrica i la memòria democràtica amb les Illes Balears, amb el govern de les Illes Balears. Aquests són tres acords que m'afecten com a departament i, per tant, els dono també per comunicats. Molt bé, com no se'ls escaparà, bona part del govern s'ha dedicat a analitzar la situació que vivim a Catalunya, una situació a partir del que va ser la intervenció del president de la Generalitat en el Parlament, a partir també del que va ser la carta que el president de la Generalitat va enviar en el president del govern de l'Estat i la resposta del president del govern de l'Estat, i evidentment també les detencions que es varen produir ahir, l'empresonament que es va produir ahir del president de l'Assemblea, Jordi Sánchez, i del president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. En relació a aquesta darrera qüestió, nosaltres hem compartit tot el govern que estem assistint i vivim a un nou episodi de vergonya democràtica per part de l'Estat espanyol. El resum és que dues persones innocents, un tribunal incompetent, els han empresonat per un delicte inexistent. De fet, el que no va arribar a fer mai el Tribunal de l'Ordre Públic amb el president d'Òmnium a l'època franquista, ho ha fet el seu tribunal hereu, l'Audiència Nacional, en el segle XXI. I per tant, nosaltres entenem que ens trobem davant d'una situació, s'ho mirin com s'ho mirin, de presos polítics en ple segle XXI, una situació que molts ens haguéssim pensat que no haguéssim viscut mai. Evidentment que tots hem fet arribar tot el nostre suport, el nostre escalf a les famílies. Al costat d'en Jordi Sánchez i d'en Jordi Cuixart hi ha esposes, al costat d'elles hi ha fills, hi ha canalla molt petita, i que aquesta injustícia no només l'estan patint doncs en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, sinó que també, evidentment, qui més, doncs les seves famílies. Nosaltres des del govern donem suport a totes les mobilitzacions en defensa, com es deia avui a la pancarta que hi havia davant de la taula per la democràcia, en defensa dels drets i les llibertats, i fem una crida especial, una crida molt rotunda, molt especial, a la serenor, i que aquestes siguin, com han estat sempre, manifestacions, mobilitzacions cíviques i pacífiques. Entenem que el millor homenatge que li podem fer a en Jordi Cuixart i a en Jordi Sánchez és que aquestes mobilitzacions, que tornaran a ser, estem segurs, arreu del país, a tots els racons del país, seran multitudinàries, però que sobretot, no caiguem en aquestes provocacions de diferents estaments de l'Estat que voldrien que ens desviéssim allò que ha estat el gran èxit de la mobilització del poble de Catalunya, que és que sempre s'ha destacat pel seu pacifisme i pel seu civisme a les manifestacions. En Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart no només, i això és el greu també del seu empresonament, no només han empresonat a dues persones que sempre han actuat de manera pacífica, sinó que han empresonat a dues persones que han militat des de sempre en el pacifisme, que és molt diferent, perquè pacífic i cívic ho és el 99% de la població de Catalunya. Però militar el pacifisme
vol dir que hi ha unes conviccions a darrere que marquen tota la teva actuació i a la de les entitats que et toca liderar. Per tant, tot el suport a les mobilitzacions, però sobretot, no caure en les múltiples provocacions que hi ha per part de diferents resorts de l'Estat. També des del govern hem constatat que hi ha un govern, en aquest cas el govern de Catalunya, que en el Parlament de Catalunya va obrir amb totes les conseqüències una porta al diàleg i que l'ha mantingut. I que l'ha mantingut també en les comunicacions que ha fet arribar en el govern de l'Estat, que li ha fet arribar que era una voluntat de diàleg sincera. Però evidentment també hem constatat que a l'altre costat hi ha un govern que tanca contínuament les portes al diàleg i que mira justament en direcció contrària. Si nosaltres ens preguntem si a partir de la compareixença del president fins a data d'avui hi ha més repressió o menys repressió, la conclusió del govern de Catalunya és claríssima de que hi ha més repressió. Hi han hagut aquestes dues empresonaments. Hi ha hagut un intent de desprestigi, d'humiliació al cos dels Mossos d'Esquadra. Un cos que va enlluernar a Europa per la seva eficàcia el mes d'agost, els seus responsables o el seu màxim responsable i a una de les persones responsables se li demana el passaport, se li demana que cada 15 dies comparegui a un jutjat i que estiguin localitzats de manera permanent. Mentrestant, un estat amb el qual hem assistit en què els responsables de les clavegueres de l'Estat, constatades pel Congrés dels Diputats, no només campen per on volen, sinó que se'ls ha premiat i se'ls han donat ascensos, etc. Estem assistint a un assetjament a les empreses catalanes, convidant-les, fent-les normatives a mida per facilitar que se'n vagin, la seva seu social se'n vagin de Catalunya. Estan afectant i volen afectar directament l'economia catalana. Sabent que afectant l'economia catalana estan afectant el conjunt de l'economia de l'Estat. S'ha imposat a l'antes pobre que rota. I no parem de veure capítols de que aquest assetjament en tots els ordres segueix. La carta que va enviar el president de la Generalitat en el president Rajoy, la resposta torna a ser el menyspreu i l'amenaça. I evidentment que han al·ludit el que era el tema nuclear de la qüestió. Volen seure a parlar? Podem parlar? Podem fer com els països civilitzats, que per gros que sigui la distància ideològica del que sigui, dels objectius dels uns i dels altres seuen a parlar, això ho han obviat. Per tant, ja els hi anuncio que aquest nou termini que ha posat el govern de l'Estat, el govern de Catalunya, respondrà o no es mourà del mateix que va dir ahir. Volen seure a parlar, sí o no? I per tant, a partir de dijous, nosaltres sabrem en quin escenari se situa l'Estat. Si ja definitivament tanca les portes al diàleg i segueix amb la repressió, o si aborda el tema de volen que en parlem, seiem. Sense condicions, sense demanar a ningú que renunciï. L'Estat ens ho situa amb els següents termes: o rendició o tirar endavant. Òbviament la rendició no forma part de cap dels escenaris d'aquest govern, perquè el compromís amb el mandat de l'1 d'octubre és absolut, és total. I per tant, nosaltres a partir de dijous doncs veurem l'Estat en quin terreny es vol situar. Si en el terreny de seure i parlem, o en el terreny que ha estat fins ara, que és just en la direcció, contrària. I a partir d'aquí li passo la paraula al conseller perquè també faci una valoració i després obrirem un torn de preguntes. Sí, moltes gràcies, conseller Turull. Simplement per complementar la valoració que ha fet el conseller portaveu de la reunió de govern i per recordar algunes de les coses que de fet ja fa molt de temps que estem reiterant i que l'esdevenir
ens està confirmant. En primer lloc, el que estem és davant d'una situació molt clara en què hem d'escollir tots, aquí, a l'Estat, a Europa, entre dues opcions que són, per una banda, democràcia, negociació i diàleg, i per l'altra banda, directament repressió o, com avui ja podem constatar, l'existència fins i tot de presos polítics. Són dues opcions en les quals hem de decidir amb quina de les dues ens quedem i a favor de quina de les dues treballem. És evident que des de fa molts anys la mobilització cívica, pacífica, massiva, ciutadana ha estat emmarcada en aquesta voluntat democràtica, en aquesta voluntat de diàleg, en aquesta voluntat de trobar solucions negociades a un problema que existeix. Per tant, la segona conclusió important: hi ha un problema sobre la taula, una realitat que existeix i que s'ha d'abordar. Negar la realitat no farà que aquesta desaparegui, per molt que algú l'incomodi, visqui on visqui, estigui on estigui, tingui la responsabilitat que tingui. Abordar la realitat només es pot fer a partir de reconèixer-la. I aquest és el primer aspecte que, tant a nivell nacional però també internacional, ens convé començar a tenir molt present. El tercer missatge, la tercera conclusió molt important: portem dies molt intensos en què hem rebut molts requeriments, moltes propostes, moltes demandes, de fet, moltes ofertes, fins i tot, de negociació, de diàleg per part de diferents actors internacionals, alguns prou rellevants. Tant en el debat que va haver-hi en el Parlament Europeu, com la interpel·lació directa del president del Consell, el senyor Donald Tusk, com les reflexions que va fer també posteriorment el president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, com les reflexions que han fet també altres membres, o bé primers ministres o bé ministres d'Afers Exteriors recentment, tots apel·lant a una negociació, tots apel·lant a afrontar la via del diàleg, tots instant tant el govern català com el govern de l'Estat a afrontar aquesta qüestió de manera democràtica, però sobretot de manera, parlada. Una condemna unànime a la violència i a la repressió. I a mi em sembla que això no ho hem d'oblidar, perquè tots tenim molt presents encara, i a fora també, les imatges del 1 d'octubre. La quarta conclusió important que hem de recordar: quan algú amenaça, com portem anys sentint, i especialment darrerament, en perjudicar l'economia catalana, el que s'hauria de recordar d'una manera també molt clara és que està perjudicant l'economia espanyola i, per tant, també l'economia europea. I, per tant, que si algú creu que aplicant mecanismes que van dirigits a perjudicar l'economia catalana no tindrà efectes això sobre l'economia de l'Estat o dels altres estats de la Unió Europea, evidentment no només s'equivoca, sinó que genera una sensació d'absoluta incertesa en tots els actors, repeteixo també els de caràcter econòmic. I per tant, i aquest és un aspecte important, no estem davant d'un fet que es pugui considerar un afer intern de l'Estat espanyol. No és un afer intern, no ho ha estat mai. En termes democràtics no ho ha estat mai, però ara menys que mai. No estem en un escenari que puguem parlar o reduir la realitat que en aquests moments estem confrontant amb una qüestió de caràcter intern de l'Estat espanyol, sinó que, evidentment, per totes les seves dimensions, té una transcendència que va molt més enllà de les fronteres de l'Estat i que, òbviament, afecta també de manera directa i clara i explícita al conjunt de la Unió Europea. Pel que fa als seus valors, pel que fa als principis democràtics, pel que fa a la credibilitat de les institucions, pel que fa a la fermesa de la democràcia com a principi no només fundacional, sinó també de consolidació del projecte europeu, i pel que fa, òbviament, a les perspectives de futur, en tots els àmbits, també l'econòmic. Cal insistir i cal reiterar i cal recordar que no existeix un problema català. No existeix un problema català. Però l'Estat espanyol té un problema amb la democràcia. I és aquest el problema que hem d'afrontar. Perquè el té avui a Catalunya, però el té també a la resta de l'Estat, i en conseqüència el té a Europa, dins de les seves fronteres, que afecta ciutadans i ciutadanes europeus,
I per tant hi ha una responsabilitat clara d'afrontar aquest tema des de la perspectiva, repeteixo, també europea. I finalment, l'última reflexió. Hi ha cada vegada més, i des de fa bastant de temps, és una, òbviament, no una percepció ja, sinó una evidència, una absoluta percepció d'indefensió jurídica en el marc de l'Estat espanyol. No hi ha separació de poders, hi ha una instrumentalització de la justícia de manera absolutament vergonyant i evident, i òbviament, si anem als fets més recents, només al voltant de l'1 d'octubre vam constatar almenys 8 violacions de caràcter legal per part de l'Estat espanyol, que convé recordar quan ens demanen parlar només en el marc de la legalitat. Doncs cal recordar de manera explícita, i és bo que se li recordi també des de l'exterior, que l'Estat espanyol el 10 d'octubre va cometre com a mínim, repeteixo, 8 il·legalitats. La primera, perseguir judicialment gent, fins i tot amb amenaces de presó, llavors eren amenaces, avui ja és efectiva aquesta qüestió, en dues persones, per fer una cosa que no era delicte, que no és delicte, que no és un crim. Es van desplegar policia i policia militar, en el cas de la Guàrdia Civil, de manera absolutament irregular i sense seguir no només els procediments adequats, sinó fins i tot vulnerant el marc legal que en aquests moments tenim vigent. Es va assignar un coronel de la Guàrdia Civil per dirigir els Mossos d'Esquadra. Es va intervenir el govern de la Generalitat sense seguir el procediment previst a tal efecte que incorporava la participació del Senat. El fiscal general va obrir una investigació sobre crims de sedició que, com hem dit i reiterem, senzillament són inexistents des del punt de vista de la praxis que se'ls imputa a les persones que estan en aquests moments encausades per aquest fet. Es van perseguir i obrir correus postals, personal, privat, sense una ordre judicial. Es van tancar pàgines web, centenars, i es van amenaçar els mitjans de comunicació, no només els catalans, sinó també alguns internacionals, a més d'incautar material electoral divers. I finalment es van prohibir diversos actes públics, òbviament vulnerant, per tant, un principi fonamental contemplat a la Constitució espanyola, que és el dret a la lliure expressió i a la lliure reunió. Són només 8 exemples que el que posen de manifest és que el que tenim, òbviament, és una situació d'absoluta inseguretat jurídica en el marc de l'Estat i que només per la via política podrem afrontar de manera serena, però també de manera absolutament determinada, aquesta qüestió, tal i com els dos presidents de les entitats avui empresonats, senyor Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, s'han encarregat d'explicar de manera, crec, exemplar en els vídeos que ells han fet difondre o han difós les entitats després de la seva detenció. Per tant, una actitud absolutament pacífica, com sempre ha estat, una actitud absolutament serena, com sempre ha estat, però una actitud absolutament determinada, com és, degut a les circumstàncies, necessari que sigui. Molt bé, si us sembla, comencem les preguntes. Avui, un moment, sisplau, perquè tenim la tradició, comencem per les cabines, tot i que avui no es veuen. Sí, portaveu aquí darrere, no sé si em veu. Pol. Aquí darrere. Pol, sí. Un parell o tres de qüestions sobre el que ha comentat. Primer m'agradaria saber si el govern fa una crida a mobilitzar-se, si el govern participarà, començant per la mobilització convocada aquest vespre, si no tinc mal entès, a les 8 a Barcelona, i si participaran els consellers i en concret el president. I vostè, sobre l'intercanvi aquest de cartes entre els dos presidents, diu que el govern no es mourà del que va dir ahir de cara a dijous. Li pregunto si això vol dir, per una banda, que el president escriurà una carta a Rajoy en el mateix sentit o ja directament no se n'enviarà una altra, i si dijous la resposta del govern espanyol va en la línia del que ha vingut dient fins ara, és a dir, no asseure's a negociar fins que la Generalitat no renunciï als seus plans, si això vol dir que aquest termini que hi fixava el president de 2 mesos es pot replantejar
o si aquest termini de 2 mesos és per ara pel govern inamovible de cara a intentar cercar aquest diàleg i aquesta negociació. Gràcies. Pel que fa a la primera pregunta, si el govern participarem a la manifestació d'aquesta tarda, els consellers i les conselleres, el president no hi participarà, pel seu caràcter institucional ens ha semblat a tots doncs, que hi participaríem, els consellers i les conselleres. Després, nosaltres, miri, nosaltres som un govern que neix d'una proposta electoral que va ser Junts pel Sí, al voltant del qual s'hi aplegava no només forces polítiques, sinó que s'hi aplegava persones independents, s'hi aplegaven algunes de les entitats, doncs hi van jugar un paper molt fonamental, aquestes dues entitats que avui els seus dos presidents estan empresonats, i evidentment el que farem, igual que ho hem fet fins ara, doncs evidentment és abordar amb ells, perquè tenim contacte permanent entre tots plegats, de quina és la resposta que nosaltres donarem. El que li puc assegurar és que ni plegarem veles, ni restarem contemplatius, esperar a veure què és el que, com ho fan, a veure com ataquen, com ocupen les institucions catalanes, això és evident, i a partir d'aquí nosaltres fins al dijous, com els he dit abans, veurem definitivament si l'Estat obre la finestra o la porta al diàleg o segueix mirant en direcció contrària a la i ataca amb repressió, etc, etc. No? Per tant, nosaltres l'aposta que farem serà de mantenir el diàleg. Reiterem, doncs, amb el format que sigui, doncs, ho acabarem de decidir si és evidentment una carta contestant això, de dir, escolti, nosaltres ens mantenim amb el que li vam dir. Vostè vol seure a parlar o no volen seure a parlar? És això, és així de senzill. Volen seure a parlar o no volen seure a parlar? Ells han posat un termini per dijous. Nosaltres dijous no direm res diferent del que vàrem dir dilluns. Sí, portaveu, jo voldria demanar... Tot i que dilluns hi havia dues peticions. Una, que fos que deixés d'haver-hi tanta repressió a Catalunya per aquest factor, i en allà mateix es posava, a la mateixa carta del president, veien que feia referència a les declaracions que tenia tant en Jordi Sánchez com en Jordi Cuixart. No? La resposta a la primera petició ja l'hem vista per part de l'Estat, quina ha estat. Ja ho hem vist, quina ha estat la primera resposta. Ara hi ha la segona. Volen seure a parlar o no volen seure a parlar? Portaveu, jo voldria demanar, precisament sí, amb això que diu... No veig. Darrere, sí. Ah, perdona, sí. Si, pel que sembla, aquell termini que en la carta es parla de 2 mesos, queda escurçat a dijous, per dir-ho així, és a dir, dijous és el dia en què es veurà si realment hi ha la possibilitat de mantenir un diàleg o no. I també li volia demanar al conseller Romeva, almenys en la superfície no es veuen gaires moviments, més enllà de les condemnes a la repressió policial i a les crides al diàleg. Jean-Claude Juncker la setmana passada deia que no hi ha mediació perquè una de les parts no vol, o el govern suís, l'únic que s'ha ofert fins ara a mediar, ahir deia que no es donen les condicions per entaular una negociació. Què els fa pensar que aquesta via de la mediació encara té recorregut? Mire, nosaltres amb el diàleg hi hem cregut sempre, sempre, i creiem ara, i creurem fins dijous, i creurem després de dijous i sempre. Però perquè hi hagi diàleg hi ha una cosa essencial, bàsica, és que ha d'haver-hi un altre que vulgui dialogar. Perquè nosaltres ja anem picant en ferro fred, però si l'altre no vol dialogar, i no només vol dialogar, no és que no vulgui dialogar i prou, sinó és que va en direcció contrària al que és el diàleg, és a dir, amb actes com els que hem presenciat, com els que vam presenciar ahir, amb aquest assetjament a tantes empreses, allò convidant-les a que treguin la seu social de Catalunya, amb tot el que s'està fent contínuament d'un setge policial i amb aquesta confusió de la divisió de poders que hi ha, amb què hi ha el sumo més allò de que el judicial li digui a l'executiu presenta una denúncia contra això de la Generalitat, és a dir, presenta'm una denúncia que jo te la resoldré perquè aquests no puguin fer això, és a dir, clar, nosaltres amb el diàleg hi creurem sempre, sempre, però el que no farem és dir, escolti, si l'altre no vol parlar, nosaltres el diàleg no serà a costa d'estar quiets i parats mentre te les van fument. És així, no? Suposo que és així, i més i quan nosaltres tenim doncs, un compromís molt clar, molt explícit doncs, amb els ciutadans de Catalunya des de l'1 d'octubre.
en la mateixa línia, nosaltres hem sigut molt explícits i evidentment em sembla que en una democràcia del segle XXI, en el si de la Unió Europea, els afers polítics s'han d'afrontar políticament. El que hem demanat des de fa molt de temps és fer política. Per tant, nosaltres no hem buscat una mediació i no busquem una mediació, el que fem és insistir per activa i per passiva que la nostra manera d'afrontar aquesta qüestió passa per asseure'ns i parlar cara a cara amb el govern de l'Estat espanyol. A nivell internacional hi ha hagut demandes externes de que parléssim, a les quals nosaltres hem respost sempre, nosaltres estem no només preparats, sinó ja a la taula de negociació. De fet, no hem sortit mai de la taula i mai se n'ha de sortir d'una taula de negociació en cap circumstància. Sempre s'hi ha de ser. Una altra cosa és, òbviament, què s'hi posa en aquesta taula. Però sempre ha de ser possible arribar a una negociació, malgrat les dificultats que pugui haver-hi, que són i que existeixen en tot moment. Per tant, nosaltres sempre hem respost al mateix. Quan se'ns interpel·la, sempre responem al mateix. Nosaltres ja estem preparats. El que demanem és que, en tot cas, interpel·lin també a l'altra part, perquè no pot haver-hi una mediació, efectivament, si les dues parts no volen. Nosaltres què diem? Nosaltres estem disposats a que si algú des de l'exterior ens crida perquè puguem parlar en aquest cas amb l'Estat espanyol, nosaltres ens hi trobarà. El problema no el tenim aquí. El problema, en tot cas, el tenen a l'altra banda. Per tant, no és una via que òbviament nosaltres considerem tancada en la mesura en què és una oferta que ens ve de l'exterior. Repeteixo, no l'hem creat nosaltres, no l'hem buscat nosaltres, nosaltres responem afirmativament i positivament a aquelles demandes que se'ns fa i amb aquesta voluntat deixem també molt palès que qui en aquests moments, com ha reiterat també el conseller Turull, no vol respondre de manera clara a si vol o no vol parlar d'aquesta qüestió és l'Estat espanyol. Per tant, reiterem una vegada més, també davant de la comunitat internacional, que nosaltres no tenim cap problema amb el diàleg i amb la negociació, però que cada vegada que nosaltres fem una oferta, una demanda, una petició de diàleg i negociació, ens trobem amb cops de porra, ens trobem amb repressió, ens trobem amb dues persones en aquests moments ja empresonades, ens trobem amb amenaces, ens trobem amb extorsions diverses. Aquesta és la resposta que rebem de l'Estat. I això és el que a nivell internacional, òbviament, també estem obligats a explicar. Aquest és l'escenari, no n'hi ha un altre. Sí, hi ha alguna... Passem aquí davant, doncs. Nosaltres, la català l'entén? O català. No, nosaltres diem, escolta, hi ha una situació d'un posicionament per part del govern de Catalunya que és molt clar i per part del govern de l'Estat que és molt clar. Nosaltres el que demanàvem era fer política i només hem rebut querelles i només hem rebut amenaces i només hem rebut citacions i només hem rebut terminis. El que diem nosaltres, el compromís de l'1 d'octubre de la independència és irrenunciable. Però nosaltres les coses les volem fer abordant i parlant la gent es pot arribar a entendre, però almenys la situació de cara a desglaçar, de cara a que els ciutadans vegin que per diferents, igual que hi ha ciutadans que tenen diferències polítiques enormes, home, l'exemplaritat és que nosaltres hauríem de poder parlar, perquè és molt diferent abordar doncs, uns itineraris, podem parlar que sense poder parlar. Però és allò que dèiem, nosaltres... Més que parlar, no se'ns ha volgut fins ara escoltar. D'esto no hi ha nada que hablar. És la resposta que sempre hem tingut. No hi ha nada que hablar. No hi ha nada que hablar. I em sembla que era Machado que deia allò, per dialogar, primer s'ha de preguntar i després escoltar, i després podràs dialogar. Ni ens han preguntat, ni ens han volgut escoltar, però nosaltres entenem que ara la situació requereix i hem fet una aposta pel diàleg. Hem fet una aposta pel diàleg amb moltes incomprensions per aquella gent que des d'aquí els diem que estiguin tranquils, que el nostre compromís és intacte respecte al que varen prendre. Però nosaltres creiem que les coses, davant de la situació tan transcendent com la que hi ha, requereix diàleg. Hem ofert diàleg i hem rebut repressió. Nosaltres tampoc li demanem a l'Estat que renunciï a res.
No li estem demanant que ells renuncien a res del que són les seves conviccions ideològiques i polítiques, però el primer pas és poder seure i poder parlar. És el primer pas, que si no pot seure ni parlar, i per això nosaltres li diem, escolti, deixi'ns d'un procediment que ells han creat i d'aquest termini, contesti amb un sí o amb un no, etc. No, no, escolti, parlem, seiem, i és el que nosaltres estem demanant, i no se'ns ha contestat. I això és el que nosaltres insistim i que és el que mateix que direm dijous. Dijous els direm, escolti, no direm res diferent que dilluns. Volen seure i parlem. Hi ha un clamor de parli vostès que poden. Nosaltres volem i podem. Altres no volen i poden, si volen. Conseller, jo volia saber, aquí. Perdó, aquí, ara, aquí. Sí, jo volia saber si el govern ha decidit prendre algun tipus d'acció més enllà de considerar que les detencions i empresonament és una vergonya democràtica. Volia saber si el govern ha decidit prendre algun tipus d'acció en relació als dos detinguts, en Cuixart i en Sánchez. I en segon lloc, insistint en la pregunta del company, si el dijous si el dijous no hi ha una resposta a seure del diàleg per part de l'Estat espanyol, com ve sent darrerament segons vostès que no volen seure a parlar, si s'acaba el termini aquest de 2 mesos, és a dir, si dijous s'acaba, i si en el fons el que estan esperant també és, malgrat les detencions, malgrat tot, si s'està esperant a que s'activi el 155. Primer, respecte a la primera pregunta, el govern ha estat en contacte amb els advocats i les advocades, tant d'en Jordi Sánchez, Cuixart, també dels Mossos, d'en Trapero i l'intendent, i en aquest cas nosaltres els hi farem molt cas amb ells, perquè a vegades volguem ajudar, i per tant nosaltres estem en contacte amb ells. El que sí que és clamorós és que és un òrgan que no té competència per tramitar aquest delicte, que és un delicte absolutament inexistent i que evidentment nosaltres estem a la disposició amb allò que puguem ajudar. Fins ara, com que ara suposo que estan doncs, els advocats treballant amb tot el tema del recurs perquè aquesta decisió que hi ha hagut, que no té ni cap ni peus, doncs es pugui revocar, però en principi estem a l'espera també del que ens puguin, del que se'ns pugui dir. I un matís, perdó, volia saber si, és a dir, si s'eleva políticament aquesta qüestió dels detinguts a també instàncies europees, internacionals, etc. Home, la denúncia és evident, i fixi's que a la compareixença d'avui, si segurament doncs hi ha el conseller Romeva i amb tots els contactes que hi ha a nivell exterior ho pot explicar més ell, però aquesta, evidentment, que el que nosaltres els estem dient a tota la gent que ens va dir, escolta, pareu i dialogueu, i nosaltres el diàleg sempre ha estat i ha format part de l'ADN d'aquest procés, però clar, els diem, escolta, ja veieu com responen, nosaltres oferim un diàleg sincer i la resposta és que dues persones que militen en el pacifisme, que són pacífiques i que han liderat les manifestacions més grans però també més pacífiques d'Europa dels darrers anys, estan engarjolats. Aquesta és la resposta de l'Estat, aquesta és la resposta de la Fiscalia amb les seves peticions, no? Per tant, evidentment que la denúncia pública hi és. Altra cosa és evident que no només en aquest cas, sinó en tots els casos, s'han d'esgotar les vies internes per poder recórrer, evidentment, a organismes judicials internacionals. A vegades hi ha gent que diu no feu això, no aneu aquí, etc etc. Doncs evidentment perquè pugui tenir eficàcia qualsevol denúncia en els organismes judicials internacionals, has d'esgotar i t'has de presentar una sèrie de passos processals en l'Estat, no? Respecte al termini de dijous. No, nosaltres, jo estic dient el mateix, és a dir, nosaltres el diàleg el mantenim sempre, el diàleg forma part de la nostra manera de ser i de fer, eh? Per tant, no diem ara, això ara passa de 2 mesos a 2 dies. Nosaltres va ser una oferta de 2 mesos, de dir, escolta, donem-nos ja 2 mesos per explorar tot el que sigui possible. Però jo insisteixo, perquè hi hagi un diàleg no per 2 mesos o una setmana o mitja hora, ha d'haver un altre que vulgui dialogar. Si l'altre no vol dialogar, i no només no vol dialogar, sinó que actua en la direcció contrària, doncs òbviament s'hauran de prendre decisions. Jo ja li he dit que com que aquest govern forma part doncs, de nosaltres, allò que hem dit sempre, nosaltres hi som perquè la gent ja hi era, perquè forma part de tot un moviment que anava de baix cap a dalt de la gent, doncs evidentment que a partir de dijous, en funció del que decideixi l'Estat, si és definitivament el no diàleg, i no només el no diàleg, sinó algunes actuacions, doncs a partir d'aquí
doncs prendrem decisions. Conseller, volia preguntar... Però insistim que d'aquí a dijous l'Estat té l'oportunitat i veurem en quin terreny es mou. Fins ara la resposta ha sigut d'amenaça i de menyspreu, doncs té l'oportunitat de seure i de parlar. Sí, perdó. A fi d'aquesta resposta que acaba de fer, conseller, li volia preguntar si aquestes decisions, si l'Estat a partir del dijous inicia els tràmits per aplicar l'article 155 de la Constitució, les decisions del govern català poden passar d'alguna manera per treure la suspensió que va indicar el president de la Generalitat a la declaració d'independència al Parlament de Catalunya, una, i dues, combinada amb aquesta, la possibilitat de convocar eleccions constituents. Miri, nosaltres, el president de la Generalitat, el govern, sempre s'ha mogut en els termes del encàrrec que ens donen els ciutadans a l'1 d'octubre, de la manera que pensaven que podia ser més eficaç possible per tothom, no només pels que van votar que sí. Per tant, el nostre compromís amb la independència és total i és absolut, sinó de la millor manera que podia, de la manera que podia ser més eficaç. A partir de dijous també prendrem les decisions perquè sigui el màxim d'eficaç per aquest compromís que nosaltres tenim amb els ciutadans de Catalunya, però esperem a dijous, perquè a nosaltres el fet de dir, escolti, què faran si no fan això? Home, apostem per d'aquí dijous, de dir, escolti, nosaltres d'aquí dijous, si és que estan esperant una resposta, ja la sabran, ja la saben ara. Si no hem d'esperar dijous, no direm res diferent del que vàrem dir ahir. Volen seure a parlar i a partir d'aquí, evidentment que parlarem el president, el vicepresident, el govern, amb tota aquella gent que ha fet possible doncs, el fet de que nosaltres estiguem aquí en el govern. No? Per tant, escolti, nosaltres ara no, la millor manera del diàleg no és dir com se'ns ha fet a nosaltres, si no feu això, farem allò. Nosaltres dijous sabrem l'Estat en quins termes es mou. Fins ara s'ha mogut en la direcció contrària al diàleg que nosaltres hem ofert, que tots vostès saben que hi ha hagut moltes incomprensions per aquest diàleg, però que nosaltres no ens movem per quedar bé, sinó que ens movem perquè vagi bé. Perquè vagi bé el què? El nostre compromís amb els ciutadans de Catalunya a l'1 d'octubre. I per tant també el que decidirem a partir de la resposta que doni l'Estat doncs serà en aquests termes, a fi de, com molt bonament entenem, que vagi bé per poder culminar el procés aquest que va engegar Catalunya fa bastants anys. Una pregunta sobre això, sisplau. Perdoneu. Ah, aquí, sí que fa estona que aixeques la mà. Perdona, sí. Això vol dir que el dijous ignoraran el termini aquest. No hi haurà cap resposta del govern de la Generalitat cap a Madrid. La resposta serà, dir, escolti, nosaltres reiterem el nostre compromís de diàleg sincer i els estem emplaçant voldríem que ens assentéssim i parléssim. Volen que en parlem, volen seure a parlar al lloc, en la forma, en el que diguem, vol que en parlem. La resposta serà la mateixa. Però això serà concret en forma de carta, en forma de burocrats? Això el criteri o... s'ha d'acabar de decidir, però el govern hem quedat que els termes que ens mourem seran aquests. Sempre hi haurà la cortesia institucional que hi ha de ser, però ja, si el govern vol saber en quins termes ens mourem, són aquests. És una voluntat de seure's i parlar, que va ser feta sincera, la mantenim avui, i ells diuen que dijous s'acaba un plaç i que si no actuaran, és l'amenaça. Doncs vale, el que no quedarem nosaltres és, ni, si ells plantegen com un escenari la rendició, el plegar veles, ja també els hi diem, no hi comptin amb això, no hi comptin. Eh? Tenim molt clar quin és l'encàrrec que tenim dels ciutadans. Ara, situem-nos d'aquí a dijous, ells avui ja saben quina és la resposta, poden esperar dijous a les 10 del dematí, però no direm res diferent del que vàrem dir dilluns. Portaveu, perdoni que retiré, ahir ha estat una mica absent. Qui ha estat absent? Jo. Ah, doncs. Ho dic perquè estaven en directe i a la millor jo li faig alguna pregunta que li han fet. Segur que reiterativa, però sorprèn una mica que insisteixin en aquesta resposta quan quede clar i evident, vagi almenys fins al moment que a l'altra banda els diran que no es negocia la sobirania espanyola. És a dir, per què esperen vostès a dijous? Bueno, esperem perquè la nostra oferta era sincera de diàleg. És així de clar.
quan una oferta de diàleg és sincera, no et dediques a buscar qualsevol excusa per dir ja està, no. I perquè també, com deia el conseller Romeva, el món veurà qui està pel diàleg, per parlar, que és com s'han arreglat i s'ha donat sortida als diferents conflictes que hi ha hagut, i hi ha un conflicte, i qui no està per dialogar, qui no vol saber res de dialogar. I per tant, per això, aquesta és la posició del govern. Portaveu. Espera, que aquest senyor feia estona. Lluís, perdona, eh? Que... No, tu. Sí. Diálogo, pues, ¿dialogar sobre qué? En primer lugar, que nos escuchen. Porque por lo que vemos, muchas informaciones que dan, no sé de dónde las sacan, en qué mucha de la información que les debe llegar, o no, no tiene nada que ver con la realidad. El conseller Romeva lo ha dicho, primero hay que reconocer la realidad. Porque si no haces un buen diagnóstico de la enfermedad, y lo hago en un símil, no la vas a poder curar, ¿no? Por tanto, sentarnos, hablar como personas civilizadas, a partir de aquí explorar si hay algún mecanismo de ir más allá o no, pero sentarnos, hablar. Hace más de 6 años que se moviliza en Cataluña más de 1 millón de personas. Hay una mayoría absoluta en el Parlamento de Cataluña que salió de unas elecciones que hablamos muy claro. Nosotros somos Junts pel Sí, pel sí a la independència, no som junts perquè sí, i lo sabien, i sempre nos han ignorado, i sempre nos han amenazado, i esto lo culminamos con el referéndum. Hubo la represión que hubo, pero más de 2.300.000 personas, ellos dijeron no va a haber urnas, no va a haber papeletas, no va a votar la gente, pueden negar la evidencia si quieren. Bueno, sentemos y hablemos. Ellos tienen un mandato político, nosotros tenemos otro. Hablemos, podemos hablar, podemos sentarnos. Esta es nuestra voluntad, sin condiciones, de que ni les pedimos que ellos acepten, pero no es momento de hablar. El presidente de la Generalitat, el vicepresidente, el gobierno, lo ha intentado. No nos han querido ni escuchar. Vayan al Congreso de los Diputados, ya hemos dicho 18 veces, han hecho un trámite y fuera. No es momento que un gobierno asuma sus responsabilidades. Conseller, a les cabines? A les cabines de ràdio, si us plau, conseller. Sí, un moment, perdona. A les cabines? Helena, sí, perdona, sí. Un moment, eh? Perdó, és que tenim una nova dada. El Tribunal Constitucional ha declarat nula la llei del referèndum. Caram, que ràpid, no? Que ràpid. És una novetat, això. Molt bé, que ràpid. Hi ha lleis... de pobresa energètica, lleis d'aquestes que hi estan molt temps allà. Escolti, no em deixes colpit, no ho sé, sí. No ho sé, potser és igual. Portaveu, en tot cas, la llei segueix vigent per al govern i el mandat del referèndum? El mandat del referèndum, evidentment, que és el mandat polític que nosaltres tenim i que hem de culminar i hem de concretar. És un mandat polític, és un mandat de les urnes, és un mandat de la gent. Nosaltres vàrem ser escollits diputats i després el president ens va fer confiança per ser consellers perquè hi ha un mandat molt explícit, no per passar l'estona, no per fer bullir l'olla, no per passar el temps. I la llei es manté en vigor segons vostès, conseller? Nosaltres sempre hem dit que farem cas a les lleis que aprovi el Parlament de Catalunya, a la legitimitat de les lleis del Parlament de Catalunya. Jo no sé si vostès ho han vist, però aquí hi ha un executiu que abusa o amb complicitat amb un tribunal, en aquest cas el Tribunal Constitucional, per bloquejar un legislatiu. Cada divendres, un sap que és divendres perquè hi ha Consell de Ministres i perquè demanen la suspensió, que és automàtica i immediata, d'una llei del Parlament de Catalunya. També, si em permetrà, m'han dit que ha sortit ara, per opinar exactament al fons de la qüestió t'ho has de llegir, i per tant també doncs, no ens ho hem pogut llegir, com és obvi, perquè ens ho acabeu de comunicar aquí.
i per tant no m'hi vull pronunciar més perquè és una cosa que no has llegit, només per un titular preferim llegir-ho. Però vaja, cap sorpresa. Sí, sí, conseller. Ara sí, a Lluís i després... Ah. Vale? Sí, va. Sí. No, moltes gràcies. Aprofitant que hi ha el conseller d'Exteriors, jo volia fer una pregunta que és la següent. Sens dubte, els últims dies, l'últim mes, la persona que més relleu que ha tingut fora, a l'exterior, ha estat el president de la Generalitat, tant pel debat com per tots els esdeveniments. Jo li volia preguntar, els volia preguntar, en primer lloc, com és que avui no encapçalarà la manifestació i, en segon lloc, si està previst que en els pròxims dies, hores o setmanes, el president de la Generalitat doni algun tipus de surti, aparegui, internacionalment parlo, i a fora, sobre els empresonaments que en aquests moments hi ha de Jordi Cuixart i de Jordi Sánchez. Moltes gràcies. Bé, nosaltres hem compartit això, suposo que ningú té cap dubte sobre la complicitat, l'escalf, el suport, etc. Inclús jo diria que l'amistat personal del president de la Generalitat, igual que la resta de membres del govern, però del president de la Generalitat, amb aquestes dues persones que estan detingudes. És més, ahir mateix s'hi va parlar i d'això, no? Per tant, d'això. Ara s'ha cregut avui en el govern doncs que hi assistiríem al govern i que en aquest cas el president, per un tema de vegades tampoc de focalitzar en la persona, sinó que avui l'autèntic protagonista d'aquestes mobilitzacions no ha de ser ni el govern de Catalunya, sinó que l'autèntic protagonista ha de ser la gent, perquè la gent és l'autèntica protagonista de tot aquest procés de suport en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart i de defensa dels drets i llibertats fonamentals que no només amb aquestes detencions sinó amb molts altres episodis estan sent atacats. I pel que fa a la compareixença del president, doncs es valorarà. Vostès saben que el president aquests dies ha estat en molts mitjans de comunicació. Vostès saben que no fa massa va estar i va comparèixer en aquest faristol, va acceptar preguntes, és un detall. I per tant doncs això es decidirà en cada moment segons els esdeveniments. Una pregunta internacional. Li havia dit amb ella i tu ja has preguntat. En castellano? En castellà. Però tu no havies preguntat. No, ella no havia preguntat. No, jo ninguna. En castellano... Sí, amb ell. Sí. Algunas cuestiones. La primera, si nos podría confirmar si Segurcaixa Deslas también ha rescindido los seguros de responsabilidad para los miembros del govern. Una primera valoración a la decisión del Tribunal Constitucional que acabamos de conocer sobre la ley del referéndum. También los términos en los que se plantearía el diálogo que pedía el presidente en su carta y abriéndose plazo de 2 meses. Ese diálogo es para culminar en la independencia de Cataluña, es para culminar en un referéndum pactado. ¿Para qué se plantea ese diálogo? Empiezo por el final. El diálogo se emplaza a este diálogo, un diálogo sincero, porque entendemos que los grandes conflictos y los momentos trascendentes se tienen que abordar dialogando, hablando, mirándose cara a cara, sin que nadie tenga que de entrada renunciar absolutamente a nada. Y por eso nos parece que no es el momento de que nos tengamos que comunicar con el Estado a través de querellas, a través de juzgados, etcétera, etcétera. Ni se tiene que, en momentos así, politizar la justicia ni judicializar la política. Y por tanto, nosotros tenemos un encargo y un mandato muy claro del pueblo de Cataluña. Lo tuvimos el 27 de septiembre cuando se hicieron las elecciones, lo tenemos a partir del 1 de octubre y el Estado nunca nos ha querido ni escuchar. Y como ha habido muchas peticiones, no solo internas, sino a nivel internacional, de háganlo dialogando, pues por nosotros no hay ningún problema. Y por eso nosotros lo que queremos es dialogar. Y es lo que pedimos. Sentémonos, miremos si hay alguna posibilidad. Miremos. Pero lo que no es lógico, lo que no entienden muchos ciudadanos, es que por
abismales que sean las diferencias, que no nos podamos sentar y no podamos hablar. No lo entiende nadie. Creo que la gente, excepto alguna gente, pero la inmensa mayoría de la gente, si supiera que hay una reunión de que nos sentamos y hablamos, lo vería con buenos ojos. Esta era una pregunta. La siguiente, la sentencia del Tribunal Constitucional no acaba de aparecer, no la hemos podido leer. Yo creo que lo más prudente es que la podamos leer, pero en fin, tampoco nos sorprende. No nos sorprende. Estamos asistiendo a un ejecutivo que hace un uso abusivo de un tribunal, en este caso el Tribunal Constitucional, para bloquear un legislativo. Por ejemplo, hacer un referéndum no es delito, y no es delito porque lo decidió el Congreso de los Diputados. El Partido Popular lo intentó, lo hizo, y después el Partido Socialista lo derogó, y está claro. Toda esa persecución policial que hay y de la justicia, al final, es por una cuestión que no es delito, que no tiene, como dice la ley que derogó el hecho de tipificarlo en el Código Penal, no tiene suficiente entidad penal como para que sea un delito penal hacer, convocar, colaborar, etcétera, en un referéndum. Por tanto, no nos sorprende esta mezcla que hay del Ejecutivo, el Judicial, el órgano que tiene que interpretar normas que acaba siendo un órgano sancionador y, por tanto, judicial. Como ha dicho el conseller, la separación de poderes hace tiempo que en España, por lo que hace referencia al proceso catalán, saltó por los aires. Y la primera pregunta, sí que tenemos noticia de lo que nos ha dicho y los servicios jurídicos lo están estudiando. Es un tema muy jurídico, muy, muy, muy jurídico. Usted sabe que en todo el tema de seguros y tal hay la letra grande, la pequeña, la más pequeña y la que casi no se ve. Y por tanto es un tema que están abordando, están estudiando los servicios jurídicos del Gabinete Jurídico Central. Y una última cuestión que me quedaba también en castellano, sobre si habrá una nueva reacción por parte del presidente o por parte del gobierno de aquí al jueves, cuando acaba el plazo de Mariano Rajoy. Depende de los acontecimientos. Supongo que todos ustedes estarán de acuerdo conmigo que no puedes planificar nada una semana vista, porque hay acontecimientos que se precipitan. Y por tanto no le puedo asegurar, porque igual le digo que no está prevista y esta tarde no sé qué sucede, que tiene que comparecer o se estima oportuno que comparezca. No, honestamente no le puedo contestar. ¿En cualquier caso la posición sigue la misma que fue el lunes? El lunes había dos peticiones. Una ya tuvimos la respuesta ayer por la tarde, lamentablemente. La otra es la de sentémonos, hablemos, ponga usted día, hora y hablemos. Este señor que aquí, aquest senyor d'aquí, que fa estona. Sí. Una pregunta al conseller Romeva. Europa està dient que és un problema intern, el problema català és un problema intern. Bueno, vale, fins aquí. Però la pregunta és, els eurodiputats, n'hi havia quatre, el PDeCAT, d'Esquerra i i algun més, eren quatre, que van estar parlant i fins ara sembla que aquest problema català és com si ningú sapigués de què va aquest problema. Llavors, ara sí que s'està veient que és un problema internacional, llavors, tots nosaltres som catalans, i això no s'ha d'oblidar, i també som europeus. I s'està parlant de fer un diàleg i sembla això que s'estan fent oïdes sords perquè no sabem si és el govern d'en Rajoy o de la Generalitat, però s'ha de fer saber que Europa no està fent cas a aquest problema, que sembla que no hi hagi una falta de formació pedagògica en aquest sentit. Fins al dia d'avui, tot el món ens està mirant i sembla que el dolent de la pel·lícula, l'imatge que estem donant, sigui el govern de Catalunya. Sí? Sí.
Espera, que responga la... Sí, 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 no, no. Deia que el que feia la pregunta en anglès i així ja te'l fan dos de seguida. Ah, com vulgueu. Efectivament, el tema de Catalunya fa molt de temps que és present, sobretot a nivell internacional, a partir de l'any 2010 i especialment a partir de l'any 2012. Una altra cosa és que hi hagi hagut prou comprensió de la dimensió de la demanda ciutadana. Que això és present fa molt de temps que hi és. El que ara en aquests moments hi ha és la percepció creixent de que això ja no és un afer intern de l'Estat, sinó que també els pot afectar externament. La diferència és aquesta, no la percepció, o en tot cas no el reconeixement de que existeix una qüestió, òbviament controvertida, en el marc de Catalunya en relació amb l'Estat espanyol, sinó de la dimensió que això pot tenir a l'hora de transcendir el marc estrictament català. La prova d'això la tenim que en els últims dies hem tingut un debat sobre Catalunya al Comitè de les Regions d'Europa, un debat sobre Catalunya a l'Assemblea Permanent del Consell d'Europa, intervencions específiques del president de la Comissió, del president del Consell, de primers ministres, de ministres d'Afers Exteriors, un debat específic del propi Parlament Europeu. És evident que no és un problema intern de l'Estat espanyol, és evident que això té una transcendència més enllà de les fronteres de l'Estat, i en tot cas aquí el que cal explicar també és que efectivament la no resolució d'aquest fet aquí, no abordar aquest problema en el marc de l'Estat espanyol, comporta que això derivi també en dificultats socials, polítiques, econòmiques a la resta dels estats de la Unió Europea. Per això el missatge és molt senzill. Europa ha d'escollir si vol afrontar això per la via de la política, negociació, diàleg i per tant un debat polític, o accepta la via de la repressió i per tant envia un missatge no només a Catalunya, a la resta del món, de quin és el model de societat que volen construir. Perquè si segueixen avalant el que són polítiques repressives, com estem veient els últims dies, òbviament també estan enviant un missatge molt clar de cara a la resta de ciutadans de la Unió Europea i més enllà. Aquest és el debat que té avui Europa. I òbviament és aquest debat al qual nosaltres fa molts anys que estem treballant de manera directa, amb les institucions, a través dels mitjans de comunicació i òbviament sempre amb la voluntat no només de resoldre una qüestió que és complexa, sinó sobretot d'afrontar una realitat que no desapareixerà per molt que a alguns no els agradi. Allà darrere hi havia una pregunta en anglès, no? Si la vol fer. Sí? Can you put the microphone, please? I cannot hear you properly. And also without self-government, if by next Thursday we have this finally one 55 article in, you know. Well, it's very simple. Does somebody believe seriously that this is going to disappear, that millions of people that have been demonstrating peacefully on the streets for years will simply go home, will simply step back because of this? I doubt it. I think that it's very important to start acknowledge that what we're doing as government is to respond to a legitimate but a citizen's mandate. And this is not going to disappear. This remains there. This is something that is on the streets. This is something that is among the population. And what if somebody simply believes that putting the two leaders to jail, or even the government, whoever, this situation will disappear? Well, it's simply misreading the situation. It's simply misreading the reality. So what we are saying is that is never the good approach. That is never the right way to approach these circumstances, because otherwise, I mean, we're simply missing the basic point. This is not something that has come out from the blue, out of the blue. There is a long story behind this. And if we don't start acknowledging this, it will be impossible, not only to understand it, but to deal with. Molt bé, fem dues més i ho deixem, fem una aquí i una aquí. Sí. Va. A Itàlia tenim 60 milions d'italians que estan convençuts de ser els seleccionadors de l'equip de futbol. Fa un mes que tenim 60 milions de persones que coneixen la Constitució espanyola i doncs ho miren tot molt amb ulls italians. El cap de setmana que ve nosaltres tindrem dos referèndums.
22 d'octubre al Veneto i al Lombardia. Hi havia banderes del Veneto, economistes del Veneto, a les manifestacions de Barcelona en aquest últim mes. Vosaltres us han demanat algun suport o alguna cosa? Respon? Escolta, jo crec que cada realitat mereix ser analitzada en el seu context i en les seves circumstàncies. Tot el respecte per qualsevol opció, opinió i fins i tot, tot cas, fins i tot reivindicació que algú pugui fer en el seu context. En aquest sentit ho hem dit sempre, el que crec que és legítim és reconèixer que els pobles han de tenir el dret a l'autodeterminació. A partir d'aquí els contextos són molt diferents i jo crec que el que no podem de cap de les maneres és prejutjar el que han de fer altres actors. Per tant, tot el respecte al dret a l'autodeterminació és un principi reconegut, de fet, en els pactes de drets civils i polítics i econòmics, culturals i socials que han signat el propi estat espanyol. L'any 77 es van aprovar els 66, però el estat espanyol es va aprovar i el primer article és molt clar: els pobles tenen dret a l'autodeterminació. Això val per tots. Tots. I com que val per tots, també val, òbviament, per nosaltres. A partir d'aquí, respecte total i absolut per qualsevol demanda, repeteixo també, nosaltres ho hem posat molt en valor, cívica, pacífica, democràtica, que vagi a favor de, en tot cas, reclamar el que considerin legítim. I a partir d'aquí el que hi ha d'haver és un debat, un exercici democràtic i, òbviament, assumir i escoltar la gent. Això crec que és el que toca fer. No crec que hi hagi en aquest sentit cap raó per pensar que el que passi a altres parts del món ha d'afectar o condicionar el que hem de tenir el dret de fer nosaltres a Catalunya. Jo crec que hem de ser molt conscients amb això, respectant òbviament tots els contextos, però òbviament demanant també que s'accepti les circumstàncies en les quals estem nosaltres. Fem l'última. Sí. La carta que el president Puigdemont ha enviat aquesta setmana a Rajoy diu textualment: la nostra proposta de diàleg és lògicament incompatible amb l'actual clima de creixement de repressió. La pregunta concreta seria si el fet de que es demani a l'Estat aturar aquesta repressió és una condició indispensable sine qua non per poder mantenir a mig termini aquesta oferta de diàleg. La facilita, de dir, home, si volem parlar, doncs el que no pot és seguir creixent aquesta dinàmica de repressió. I per tant, justament per això, com que hem vist la resposta de l'Estat, nosaltres seguim amb aquesta proposta i per això dijous no direm res diferent doncs el que vam dir dilluns. Hi han coses que ajuden al diàleg i coses que el dificulten. I evidentment no genera el millor clima per dialogar doncs anar-hi amb presos polítics que anar-hi sense presos polítics. Per això nosaltres considerem que el d'ahir és un greu error, però no obstant això, no obstant encara hi hagi alguna gent que no entengui que nosaltres diguem, escolta, nosaltres apostem pel diàleg, nosaltres ho mantenim, però com que el mateix estat, que sempre va amb terminis i va amb amenaces, doncs són ells que dinamiten el diàleg. Per tant, no ens diguin si nosaltres mantenim el diàleg, perquè qui està dinamitant els ponts de diàleg és justament l'Estat, i segurament dijous no serem nosaltres, serà ells que poden dinamitar d'una manera molt definitiva, mai es pot dir que és definitiva, però molt definitiva doncs el diàleg en funció de com valorin, com responguin a aquest manteniment d'oferta de diàleg que fem nosaltres. Si torna a ser molt menyspreu, la negació de la realitat del que passa a Catalunya i l'amenaça, són ells que hauran dinamitat el diàleg. I en canvi nosaltres d'aquí dijous els diem: volen parlar? Volen seure? Nosaltres tindríem mil raons per també trobar excuses per no seure, mil. I cada dia ens en donen més, però els diem això. I a partir de dijous, doncs òbviament, coherents en funció de la resposta que sigui l'Estat, doncs es aniran prenent decisions. Conseller, moltíssimes gràcies. És només una pregunta. Una només, no m'ho crec. Una i curteta. Vostè ha parlat de propostes de diàleg i de negociacions internacionals que ha hagut, que heu rebut aquí a Barcelona. Són públiques, moltes. Ens podria concretar alguna? Suïssa, està parlant de Suïssa? Les que són públiques són públiques i per tant les coneixeu perfectament. I en aquest sentit ja les heu pogut escoltar. No només el cas de Suïssa, també és el reconeixement per part del propi president de la comissió de que si l'altre actor no vol mediar, no vol la mediació, no s'hi pot ficar pel mig. Hi ha hagut
apel·lacions directes per grup dels elders o dels propis Nobels de la Pau. Hi ha hagut instàncies específiques per part de primers ministres i de ministres d'Afers Exteriors. Per tant, hi ha hagut moltes interpel·lacions públiques, a part de resultats de conclusions diverses, que totes van al mateix sentit, el que cal és una negociació. Nosaltres el que diem és sempre el mateix. Nosaltres no tenim absolutament cap, en aquests moments, cap inconvenient en afrontar una negociació, un diàleg, òbviament a partir de respectar cadascú quina és la postura. Si cal un diàleg és perquè hi ha un problema. Entenc que això és lògic. A partir d'aquí hi ha hagut instàncies exteriors que explícitament han fet aquesta demanda, nosaltres hem reconegut que estàvem en condicions i ells mateixos han reconegut que si no pot ser-hi no és per culpa nostra sinó per culpa de l'Estat. Aquest és l'escenari que hi ha. Per tant, en tot cas, jo crec que tothom ha de saber situar i interpretar la realitat. Hi ha una demanda explícita de mediació, de negociació. Nosaltres diem, d'acord, estem preparats, i ells mateixos ens reconeixen que no la poden exercir perquè l'Estat no vol, aquesta és la realitat. Per tant, jo crec que es tracta d'explicar, òbviament, que hi ha uns que volen parlar i n'hi ha d'altres que responen per la via repressiva. No hi ha, crec, altra manera d'interpretar-ho, això. Moltes gràcies, eh? Gràcies.